Diu la llegenda que el papa Nicolau V va voler visitar la cripta de Sant Francesc 2 segles després de la seva mort. En la foscor, a la llum de les flames d'una torxa, va trobar el cos del sant dempeus, com si estigués viu. Segles després, el pintor Francisco de Zurbarán va representar aquell moment. Va pintar el sant sota l'arc de la cripta i amb la seva ombra en almenys 3 versions. Aquestes obres es conserven avui en museus de Lió, Boston i Barcelona, però la que es conserva al MNAC és diferent a la resta. Al seu fons no es veu ni l'arc ni l'ombra. Per què? Estem al Guadalquivir, al costat del riu, a uns quilòmetres de Sevilla, i el que hem fet és recollir unes mostres dels fangs que deixen les crescudes del riu, entorn del segle XVI, segle XVII. Aquest és un moment històric en el que hi ha un canvi en el suport de les pintures. Deixa de pintar sobre fusta i es comença a fer provatures per pintar sobre tela amb la intenció de que les pintures fossin més lleugeres i fos més fàcil penjar-les a les parets dels col·leccionistes. El que volem fer és veure si la composició química, mineralògica d'aquests fangs correspon a la composició química mineralògica que hem trobat a les capes de preparació de Zurbarán. Tot i tenir un fons negre obscur, la hipòtesi dels restauradors és que el Sant Francesc del MNAC ve de les mateixes mans i taller que les altres 2 versions que es troben a museus de Lió i Boston. Si és així, haurien de compartir pigments i materials similars. Per això, el primer que analitzen és la capa amb la que es va preparar la tela abans de pintar-la. He tingut l'ocasió d'analitzar mostres del Zurbarán, del Sant Francesc de Lió, i el que hem vist és que la capa de preparació és una capa de preparació feta amb terres sevillanes. El que ens diu que amb tota seguretat aquest Zurbarán ve del taller que ell tenia a Sevilla. I el que busquem és veure si el Zurbarán que tenim aquí al MNAC també té aquesta mateixa composició, coincideix i també podem dir que està fet amb terres sevillanes, amb fangs que venen del Guadalquivir. Són unes imatges espectaculars a nivell de... quan les veus sota els augments del microscopi. En aquest petit fragment de pintura es veu la capa de preparació de la tela, les capes de pintura i els vernissos que Zurbarán va utilitzar. I a la superfície, els repintats que s'han anat afegint amb el temps. Fins i tot han pogut detectar microfòssils a la capa de preparació feta amb fangs del Guadalquivir. I a més, veure que són exactament la mateixa tipologia que ens trobem, molt semblants, que ens trobem tant a Barcelona com a Lió, que són característics
dels fangs del Guadalquivir. Però per què hi ha 3 Sant Francescs iguals? Era habitual que un artista repetís les seves obres? Podia passar que havia hagut algun monestir que hagués fet la primera creació, va tenir èxit i algun monjo de la mateixa congregació hagués dit jo en vull un altre d'igual però per un altre monestir. És a dir, tu ho inventes una vegada i a partir d'aquella invenció n'hi treus un rèdit econòmic. La repeteixes 2 o 3 vegades i ja està. La rèplica és quan un artista es copi a si mateix. És a dir, fa un calc, obté la plantilla i després n'hi fa rèpliques ell mateix. Fins i tot pot passar que l'artista tingui altres encàrrecs i això, la còpia, la faci al taller. Llavors la rèplica s'anomena rèplica de taller. De moment, els restauradors han pogut comprovar que tant el Sant Francesc del Menac com el del Museu de Lió tenen els mateixos fangs del riu Guadalquivir a la seva base. La Núria Oriol segueix buscant pistes i s'atura quan descobreix una sèrie de puntets sobre la tela. Veus això que hi ha aquí? És la marca que deixa la punta d'un compàs quan es clava la pintura. Aquí n'hi ha un, aquí n'hi ha un altre, més amunt n'hi ha un altre, per aquí n'hi ha de més petits. Aquests punts o aquestes incisions sobre la tela, que les hem relacionat amb la punta que deixa un compàs, han de ser el centre d'una circunferència. Llavors, el que hem anat a buscar és quines circunferències dibuixaven cada un dels puntets que hem anat trobant. I el que hem vist és que el punt de partida era la circunferència que ve donada perquè el diàmetre és l'amplada de la tela. I a partir d'aquest diàmetre, totes seguint exactament una seqüència de proporcions. Un cop hem vist quines eren les pautes geomètriques que seguia Zurbarán per fer la composició del Sant Francesc del Menac, hem descobert que el Sant Francesc de Lió segueix exactament aquestes mateixes pautes geomètriques. I si quedava algun dubte, veiem que en el cas del Sant Francesc de Boston es repeteixen una altra vegada. Veiem que són exactament igual totes 3 obres. Per tant, amb molta probabilitat, els 3 Sant Francesc van sortir del mateix taller de Zurbarán. Quan nosaltres hem d'afrontar la intervenció d'una obra, i a més d'una obra de la categoria d'aquesta, és important abans fer un seguit d'anàlisi, de proves, d'estudis, per poder prendre decisions i per poder saber sobre què hem d'actuar i què és el que volem recuperar. Tot i compartir els fangs del Guadalquivir i la composició geomètrica, el Sant Francesc del Menac continua sent diferent. El seu fons és tot negre, no hi ha cap detall al voltant. Aquest disseny el fa únic i especial, però quan l'equip es prepara per a restaurar l'obra, descobreix una cosa inesperada. Per exemple, jo ara us dic, això d'aquí que estem veient és l'arcada aquesta, no? Sí, és l'arcada. I que continua paral·lel al vestíbul. Que abans no es veia tot completament fosc. Clar. I ara veiem aquesta més clara i tot això. La radiografia és la prova clau perquè és la que ens posa en imatges allò que ja començàvem a intuir, i és que sota el que hem estat veient durant 120 anys quedava amagat el veritable Zurbarán, i per tant la radiografia ens deixa veure claríssimament l'arc que envolta el Sant Francesc, ens deixa veure la seva ombra i ens deixa veure molt nítidament totes les zones que s'havien retocat i que d'alguna manera estaven ocultant el Zurbarán rèplica dels altres 2. El Sant Francesc del Menac mai va ser diferent dels altres.
L'equip de restauració ha confirmat la seva hipòtesi i ara només queda recuperar el seu estat original. Són rèpliques, entre elles són germanes i, a més, tot el treball que s'ha fet d'investigació, de geometria, de materials, d'imatges, ens porten a concloure que entre elles hi ha poquíssimes diferències i que hi ha una mà comuna.